Jaume de Lleida de YouTube. Aquest que esteu veient ara és el vídeo número 1000 dels que tinc penjats a l'esmentat canal. I dir-vos que la idea d'aquest canal ha estat bàsicament reflectir els events culturals que hi pugui haver a la ciutat de Lleida i entorn, no només això, sinó bàsicament donar a conèixer llocs i indrets dels quals, ni que n'haguem sentit parlar molt, potser no són massa o accessibles o coneguts personalment per la majoria de lleidatans. La missió meva és pretendre donar a conèixer precisament aquests llocs racons o algun esdeveniment que, com se sap, a Lleida n'hi ha molts i no tothom hi té accessibilitat a poder-hi anar, i d'aquesta manera, si facilito que des de casa estant puguin rebre informació, doncs penso que estic fent un servei. Voldria que aquest tema no fos jo sol que penja vídeos, perquè me n'adono que quan hi ha un event hi ha quantitat de fotògrafos que sí, plasmen una instantània i molt bé, l'endemà al diari, però clar, no saps què ha dit aquell ponent, com han cantat aquesta coral, o com es visita determinat lloc, indret, ermita perduda. Dir-vos també que una de les coses que pretenc és crear el que es podria dir una poesia audiovisual, és a dir, de qualsevol lloc, racó, detall mínim, se'n pot fer poesia. Si això li afegeixes una mica de música, doncs el resultat és que tens uns minuts de normalment plena natura feta poesia. I quan es tracta de qualsevol event una mica, diguem, light, intento adornar-lo amb el vestit no tan habitual de la bellesa. I així el resultat és molt més agradable. De tots els vídeos que hi ha, evidentment em predomina un com a tema que és el que us podeu imaginar tinc al darrere, que és entorn a Seu Vella. Seu Vella l'he fet de totes les maneres, de dia, de nit, amb lluna plena, amb boira. Em falta només la neu. Esperava enguany que hagués nevat aquí, però si de vol ja arribarà. Bé, doncs només això, dir-vos que estic molt agraït per tota l'acollida que tinc. Cada vegada veig que més gent se n'adona del que suposa anar gravant segons quins events i fets, perquè el dia de demà, qui sap si els historiadors hauran de fer ús d'aquesta eina per recordar tal personatge o tal discurs o tal concert, etc. No? Això és evident. Doncs res més, agrair-vos la vostra fidelitat i, en fi, a continuar treballant sempre que es pugui i les eines ho permetin. Moltes gràcies i a reveure.